Les festes de la Mare de Déu del Lledó 2021 s'han tornat a viure amb molta tradició a la Pobla de Mafumet, en unes dates que són sempre especials pel poble i on les festes per la nostra patrona han tingut un intens i variat programa d'activitats. La màgia més actual ha estat ben present i espectacles com l'Arbre que Pobla han fet gaudir a un públic familiar que va quedar ben sorprès amb uns shows en què l'il·lusionisme i la màgia van deixar bocabadats els pobletans i pobletanes. Un bon número de superherois van amenitzar de la millor manera la gran festa infantil del Lledó. Els més menuts de la casa van gaudir de valent i també van aprendre valors i actituds pel seu dia a dia de forma educativa. Els versots més transgressors també van envair els carrers del nostre poble, gràcies al Ball de Diables, els 7 pecats capitals, que van fer autènticament de les seves amb el vocabulari i també amb un correfoc infantil veritablement encisador. La música de Joan Dausà va arrodonir una atmosfera musical al pavelló municipal, on les notes musicals del cantautor català van acaparar tota l'atenció dels allí presents amb els seus coneguts temes. La timbalada de Festa Major va despertar els carrers del poble. L'energia amb els timbals del Ball de Diables als 7 pecats capitals va desfermar d'energia a tots aquells i aquelles que es van atansar per veure-ho. L'intercanvi de plaques de cava i la recerca de tota mena de troballes d'objectes de segona mà va provocar la curiositat de més d'un col·leccionista dels molts que es van trobar a l'espai situat a la carpa del pavelló. La solemnitat de la festa va arribar amb la solemne processó en honor a la Mare de Déu del Lledó, plena de sentiment en honor a la patrona, després de la missa i de la corresponent benedicció de les candeles. La cercavila musical va enriquir una vegada més les festes de la nostra patrona, com a aperitiu a l'espectacle pirotècnic del Lledó i que va sorprendre a tots aquells i aquelles que van mirar al cel pobletà. La benvinguda al nostre poble dels infants nounats sempre és un motiu d'alegria i de felicitat. I així ho van viure en el tradicional lliurament dels xecs nadó 2020-2021, amb la presència dels assistents i les autoritats municipals. I al pavelló, un espectacle infantil de minidisco i personatges d'animació també s'obrien pas. Tot un món màgic ple de fantasia i música amb personatges molt estimats pels infants. Un bon aplec de colles convidades, conjuntament amb els 7 pecats capitals com a anfitrió, van fer gaudir, un cop més, del correfoc adult del Lledó. Els clàssics mai passen de moda i així es va tornar a demostrar una vegada més a la concentració de vehicles clàssics, organitzada pel Club de Vehicles Clàssics de la Pobla i on els assistents van contemplar autèntiques joies sobre quatre rodes. Cops inverossímils, jugades emocionants i una competició, com és el torneig de pàdel del Lledó, marcats per l'esportivitat i la participació d'uns jugadors i jugadores que s'ho van deixar tot a sobre de la pista. El gran clàssic de Molière, el Tartufo, a càrrec d'un tros d'artista com Pepe Villuela, va representar-se al pavelló, en el que va ser una representació teatral molt solidària, ja que tota la recaptació va destinar-se en favor del Banc dels Aliments.
Els camins i carrers del nostre poble van omplir-se de joves atletes que van donar-ho tot en el que va ser la 23a edició del Cross del Lledó. Animats per amics i familiars, les diferents curses ens van fer disfrutar d'allò més. Moltes activitats i espectacles a la Pobla de Mafumet per rendir homenatge, com es mereix, la tradició de la nostra patrona, la Mare de Déu del Lledó. Unes dates ben especials, viscudes intensament pels pobletans i pobletanes.